La Fira Expo Reus és un dels esdeveniments de promoció econòmica més importants del territori. Aquesta fira multisectorial, que engloba l'alimentació, la llar, l'automoció, els nens, la moda i l'oci, arriba a l'edició número 41. És moment de repassar la seva història i preguntar als clients i als estants com està la salut de l'anomenada Fira de Fires. Bueno, és una fira molt convencional en què sempre, o per norma, participem les mateixes empreses i la gent sempre li ha donat una miqueta més de valor al tema de l'automoció. Venen a veure les novetats, venen a veure si n'hi ha alguna cosa de nova, algun canvi, algun preu i bueno, s'ho miren una miqueta tots per aquí, també. En les altres èpoques potser sí, ara es nota menys perquè la gent també va més ajustada i ve a buscar lo bàsic, en què hi ha gent que també se gasta els diners, no? Però vull dir, està més ajustat el tema. S'ho miren més, pregunten més, van a mirar, van a comparar més, perquè clar, si ho pots treure una mica més econòmic el mateix producte, doncs la gent busca aquesta d'això. Home, a veure, potser l'estar potser una miqueta fora del que és el centre de Reus com estava abans, potser costa una miqueta més d'arribar, no? Però l'afluència de públic va ser bastant favorable. Al client li agrada vindre a aquesta fira per veure la novetat o el que pot oferir-li la fira amb preu, amb vehicle, una miqueta és això. Bueno, ja t'he dit que és el primer any i no esperaven tant com estem fent. Diguéssim, per mi és bona, diguéssim, està bé. Primer és una bona promoció de la meva tenda que està a Reus, al carrer Santana, i bueno, donar una imatge a la vida, no?, del tema ecològic, que és molt important, crec, i bueno, i estem aquí, pues, bueno, aguantant aquí, donant una miqueta de canya i bueno, anant fent a poc, però bueno, crec que estic molt content. Primer per la imatge que dones, no?, i bueno, és una zona nova, aquest any és molt important, no?, aquesta zona que han fet nova, i bueno, pues, per la gent de la comarca, Tarragona, Reus, Riudons, todo lo que sigui, ¿no? Yo creo que está muy bien, sí, tan. Yo creo que está habiendo más o menos la misma gente en un sitio o en otro, ¿no? O sea, entre semana vienen más niños, más colegios, más gente mayor y los fines de semana vienen las familias. No ho sé, perquè jo crec que també és la fira d'exposició de mostres, hi ha una mica de tot. Con la qual hi ha gent que, hòstia, potser s'ha de fer una reforma a casa i clar, aquí et troba la banyera, et troba el que li cata, et troba els mobles, et troba... És a dir, en una visita veus tota la gamma de productes que tens, que en una visita, mira, volíem ficar la calefacció, doncs mira, aquí no m'ho puesto que venen calderes, però a més també volíem ficar uns radiadors. Vull dir, ja han dit, els vol comprar un cotxe, vull dir, sembla que no, però... Hi ha molta versificació, que això a la gent li llama perquè en una tacada pot veure un munt de coses que li poden interessar. A ver, el primer fin de semana fue flojo, pero ayer fue muy bueno y esperamos que el fin de semana también sea muy bueno. Por todo te vas a conocer, aquí haces pues contactos con gente que le interesa el producto y también porque pues, vendes mucho. Quasi cada any venim i veure com és i veure si ha millorat ara amb el puesto nou i tot això, doncs... És la fira més llarga que es fa a la província de Tarragona, amb una duració de 9 dies. Ja ens estem a la recta final, els dies festius han sigut molt forts, a l'haver-hi la novetat de que les instal·lacions eren noves, s'ha reforçat una miqueta més, suposo que l'afluència de gent, i bueno, ha tingut bastant d'èxit. Bueno, yo no diría que sea muy diferente a otras ferias. Ferias de estas características multisectoriales pues prácticamente son todas muy similares. És obrir camp també per gent que ve de fora i que igual no arribem als seus pobles a potser a fer una proposta d'exclusives de llibres i tal, doncs el que venint aquí ells se poden aprofitar de rebre productes de la nostra empresa a un baix preu. Baix preu que quasi avui no hi ha ni competència. I de moment, l'acceptació de pobles de Terres de l'Ebre i tal, la veritat és que molt bé. Home, jo crec que és necessari perquè a nivell de tota la comarca de Tarragona i tota la província, gent que ve a la fira et dona a conèixer un mercat molt ampli perquè no et ve un sector sol, et venen molts sectors. Clar, nosaltres toquem 4 rames, doncs et pot vindre rebotat un sector diferent que dius toqui algun tipus de producte que estem tocant nosaltres i com la gent ja ve a la fira i va predisposat a mirar tot el que hi ha, doncs és una finestra oberta al mercat que hi ha a nivell comarcal i a nivell de província, ¿no? Cada año está funcionando las cosas nuevas que vayan metiendo, pues la informática, que antes no había tanta, o las tiendas de regalos, por otro lado, compañías de seguro como aquí, los vinos que a partir del año pasado parece que están metiéndolos más por feria y tal, y dando presentación, dando catas.